baixa la música. Bueno, estem arribant al peatge de Figueres Sud. Hem entrat a l'entrada d'Oriols, que venim de l'escala. I bueno, volem fer la petita aportació tiquet i volem fer la petita aportació del no vull pagar, que ara farem. Veiem com va la cosa. Ens falten pocs metres per arribar aquí a la línia de la Guixeta. Passarem pel manual. Ara ja l'he baixat. No hi ha manual? Sí. Ara l'he baixat ja. Sí. Arribem al manual. A veure. Bona tarda. Hola, bona tarda. No vull pagar. Molt bé. Veiem que hi ha la Guàrdia Civil aquí davant. Suposo que contra la matrícula, està apuntant la matrícula. La senyora. Aquest és el teu. Ara suposo que ve mirar el model de cotxe, el noi. El model de cotxe està agafant el noi. Veiem que aquí davant hi ha la Guàrdia Civil, suposo que no tindrem problemes. Ara deuen estar passant el número de matrícula. No, la policia civil. Ja demanaran tots els papers. Suposo. Suposo que ho han de fer. És la Guàrdia Civil, eh? Sí, la Guàrdia Civil, no són pas els Mossos, és Guàrdia Civil. O també hi ha els Mossos. No sé. Penso que també hi ha Mossos. Bueno, doncs mira, anem fent cua, no? Sí, anem fent. Darrere Aquesta és la nostra petita aportació. Darrere nostre n'hi ha uns quants ja. Sí, Bueno. semàfor obert. Mirem la Guàrdia Civil, com Ara ja passo del... Sí. Guàrdia Civil estem, que no ens diuen res. Filma. Ja els he filmat. La Guàrdia Civil, va tot bé, perfecte. Vinga, noies, us heu d'animar, perquè ni Guàrdia Civil ni Mossos, jo crec que aquí no poden fer res. Hem de fer la petita aportació tots plegats, perquè tots els peixos petits agrupats ens podem menjar el peix gros, que és la Belkis en aquest moment. I que no ens prenguin el pèl. Que ja està bé, que sempre ens toca el mateix. Burros i pagar el beure. Aquí, en aquest país, som una pandilla de donar-se pel sac i anar un mirar a l'esquerra, l'altre a la dreta i l'altre mirar enrere. Si tots mirem allà mateix, això ja s'arregla. No podrem fer res. Vinga, fins la pròxima.